news, notícies falses... La veritat que alguna cosa no em quadra. Si pensem en notícies falses, ens ve a la ment un article amb un titular, una foto, una signatura, unes dades, inclús un desenvolupament de la informació, però aleshores estem oblidant altres formats. Desinformar és donar informació intencionadament manipulada al servei de diferents finalitats o també és donar informació insuficient i omitir-la. No diguem notícia falsa a algo que mai ha tingut intenció de ser notícia. Són rumors, mentires, enganys. La gran dificultat de les fake news és que tenen apariència de veritat. Poden vindre d'un mitjà de comunicació controlat per oscurs interessos o pot ser creat per qualsevol ciutadà de forma espontània i fer-se viral. Desvetllant dades suposadament confidencials, canvis en normatives de lleis, documents o informació sobre la vida privada de polítics o persones influents. A voltes no són del tot mentides, però sí estan fora de context. És complicat no veure's embolicat en un d'aquests casos i que et pille desprevingut. Et poses a compartir o a comentar sense contrastar. Alerta, sense contrastar. Per a detectar a priori un rumor tindrem en compte les següents característiques del missatge, de l'article o de la imatge que hem rebut. Punt 1. És complicat conèixer el seu origen. No sabem qui ho escriu o envia en moltes ocasions o si firma com una pàgina o com un mitjà de comunicació. Ens és totalment desconegut. Punt 2. No cita fonts i és difícil contrastar les dades. En algunes ocasions ens posarem a buscar i pot ser que trobem altres totalment opostes en altres pàgines. En el punt 3, quasi sempre són negatius i al llegir-ho solen crear una reacció tal com la indignació o l'enfadament. Pot servir per a donar suport a idearis polítics o difondre teories falses. Per exemple, que la majoria d'ajudes estatals es destinen als immigrants, un rumor repetidíssim amb intencions totalment clares. En el punt 4 et convidem a compartir, copiar i pegar al teu mur. I en el punt 5 el títol és irresistible. Has de fer clic. Si t'ha agradat este vídeo, no et perdes el següent. Et donarem unes pautes per a verificar un rumor de forma ràpida, així que ja saps, segueix així com.